La tarda del passat dissabte 13 de març va ser el dia escollit per Partit Plataforma per Catalunya, amb Josep Anglada al capdavant, per presentar la seva proposta i candidats a les llistes per les pròximes eleccions autonòmiques. Aquest esdeveniment va ocasionar la sortida al carrer per part dels col·lectius islamistes i antifeixistes que van manifestar-se simultàniament a l'acte contra el partit i la seva ideologia. Gairebé una hora abans ja eren al carrer i mentre va durar l'acte van intentar acostar-se a l'hotel, però els va ser impossible a causa del fort desplegament que havien habilitat els Mossos d'Esquadra. Bueno, venim aquí, clarament la preocupació nostra és això, és per no excendir la ideologia aquesta feixista i d'ultradreta que tenim aquí a Vic, que no, ara, estava municipals una mica més, tenim aquí a Manlleu també 2 regidors, a Vic tenim 4, però ara el salt de recolza d'unes plataformes de feixistes d'Europa que estan ajudant-lo i animar-lo per entrar a l'autònoma, no? La realitat. I aquest és un salt que penso que la ciutadania de Catalunya s'ha de conscienciar que això va no per la convivència, al contrari, va cap a la confrontació, que va dividir la societat i la instabilitat. La manifestació que reivindicava els drets dels immigrants i el col·lectiu islamista va transcórrer sense cap incident registrat i va marcar el contrapunt a la jornada de presentació del partit Plataforma per Catalunya. Al mateix moment, els convidats assistents anaven arribant a l'hotel Barceló Sants, on es va celebrar la presentació del candidat Josep Anglada i els altres caps de llista de Plataforma per Catalunya. L'assistència a l'acte va ser més nombrosa del que s'esperava per part de tothom i s'hi va poder veure col·lectius que rondaven diverses franges d'edat amb una majoria predominant de gent de mitjana edat, però també un elevat nombre de gent jove. A la presentació hi havien d'intervenir Pierre Vidal i Max Baston com a representants del moviment identitari i en suport al candidat Josep Anglada, però per motius de la vaga de controladors no van poder ser-hi presents. Llevat aquestes absències, sí que hi van intervenir Enrique Rabello, secretari de Relacions Internacionals de P+C, que va presentar 2 llibres que tractaven temes com el del vel i el del llenguatge políticament correcte, amb títols com No li digui negre, digui subsaharià. A part, també va participar-hi Duarte Branquino, representant del moviment identitari de Terra e Povo a Portugal, i Hilde de Lobel com a representant de les joventuts del Vlaams Belang de Flandes. Com a fet rellevant en l'acte, es va efectuar entrega del carnet d'afiliació número 1000 que anava dirigit a la candidata per la demarcació de Tarragona, Míriam Muñoz. És un gran dia, jo crec que no... També és per mi, però jo crec que és un gran dia pel país, per Catalunya, perquè la gent d'aquest país, a les pròximes eleccions autonòmiques, tindran una altra opció diferent de poder votar, perquè entenem que la Plataforma per Catalunya és una necessària que estigui a les pròximes eleccions del Parlament de Catalunya. La veritat és que estic sorprès perquè, segons m'han comentat, nosaltres teníem una sala on hi havia unes 400 persones i sembla ser que han hagut d'obrir la sala del darrere perquè hi ha més gent de la que nosaltres ens esperàvem, la qual cosa doncs, és una satisfacció enorme per Plataforma per Catalunya i per Josep Anglada com a persona. Veiem que Plataforma per Catalunya és un partit que encaixa dintre del nostre país, ho vam poder comprovar a les eleccions municipals del 2003, ho vam poder tornar a comprovar a les eleccions municipals del 2007 i que ningú no tingui cap dubte que Plataforma per Catalunya serà la gran sorpresa a les pròximes eleccions que hi haurà al Parlament de Catalunya. Estem convençuts que en aquests moments Plataforma per Catalunya està amb 6-9 diputats que traurem i us puc garantir que Plataforma per Catalunya també pot ser el partit bisagra en aquest futur govern del Parlament de Catalunya. En el discurs, Josep Anglada va recordar que la Constitució espanyola parla d'espanyols i no de moros i que caldrà fer política per als de casa i no per als de fora, com estan fent, segons ell, els actuals responsables polítics, els quals va definir com a colla de vividors, apel·lant al cas Millet i exclamant que en aquests casos els que posen la mà a la bossa han d'anar directament a la presó, textualment citat.
També va dirigir-se directament al col·lectiu islàmic exigint l'adaptació als costums catalans i espanyols i convidant a marxar els que vulguin viure sota la llei islàmica, afegint també que, segons ell, el perfil del musulmà no és el d'integrar-se, sinó el de voler islamitzar Catalunya i Espanya, terres que, segons va dir Anglada, senten nostàlgia per recuperar, ja que creuen seves i que faran el possible mitjançant l'odi i el foment del terrorisme per recuperar-les. És evident que nosaltres ens ha donat una publicitat, vull dir, enorme, no? Jo ho he reconegut, vull dir que no... És evident que després de tot l'enrenou que va passar, que el va muntar l'alcalde de Vic, que jo estic convençut que si arriba a ser ara no ho fa, no? Hem de dir que pràcticament ens ha fet una publicitat que jo mai a la vida me l'hagués imaginat, no? En cap cas nosaltres entrem a formar part, ja ho avanço ara, no entrem a formar part de cap govern, perquè nosaltres entenem que els governs, tant els que hi ha actualment al tripartit com els que fa 25 anys, els que hi havia abans que van estar 25 anys a la Generalitat, ja vam veure tots el que van fer, no? Llavors nosaltres, en tot cas, veurem què ens accepten del nostre programa, veurem quins programes porten ells i llavors, quan sigui el moment, ja decidirem amb qui recolzem o amb qui no recolzem. Però yo le diría que una de las medidas que voy a decir hoy en el discurso es que quizás se tendrían que privatizar los medios de comunicación y concretamente el de TV3, porque yo entiendo que TV3 pues está perdiendo mucho dinero, recibe muchas subvenciones de la Generalitat y entendemos que este dinero nosotros lo podríamos destinar a otras cosas más importantes, ¿no? Tot i que la majoria d'intervencions que es van poder escoltar a la presentació atacaven directament a l'islam sense recança, ells es defineixen com el que surt del políticament correcte i en temps de crisi i amb un important buit polític en la gestió de temes com la immigració i la forta corrupció recent, ocasionen un desconcert cap a les formacions actuals que donen impuls a petites formacions com Plataforma per Catalunya. Ara és el moment, com es va dir durant la jornada, de decidir com enfocar la nostra ideologia política i cal analitzar fortament la nostra elecció abans de portar-la a terme, si volem evitar malentesos o resultats sorprenents a l'hora de la veritat directament relacionats amb el desconeixement, desconcert i falta de qualitat política al nostre país.